Hola, bon vespre. Moltes gràcies per venir a aquesta trobada. Això és la taula. La taula no és un invent nostre, això ve d'un col·lectiu de dones activistes nord-americanes i es deia originalment The Long Table i està inspirat a la pel·lícula Antonia's Line. I el que volem fer o que vam fer és traslladar el que és el mecanisme d'una conversa sobre taula que normalment passa a l'àmbit domèstic, privat, d'una casa i, per tant, entre cometes, feminitzat, al debat públic obert. Per tant, és una taula democràtica, horitzontal, sense experts, on no hi ha moderador. Només hi ha un anfitrió, que en aquest cas assumeixo jo aquesta funció, i el que fa el moderador és, en principi, explicar-vos com funciona el protocol, l'etiqueta d'aquesta taula, plantejar una pregunta d'inici i deixar que parli els convidats. Com funciona la taula? Això, primer, no és una assemblea. Què vol dir amb això? No es pot parlar des dels vostres seients. Si voleu participar, us heu d'aixecar i ocupar una de les 12 cadires. Podeu restar aquí a la taula tot el temps que vulgueu. Podeu aixecar-vos i marxar. Podeu tornar tantes vegades com vulgueu. Si us trobeu tota aquesta taula plena, podeu fer-li la gesta a algú perquè us deixi la cadira. I no es podrà parlar aquí a la taula. Ningú moderarà aquesta conversa. Els protagonistes d'aquesta conversa sempre són els que participen. Per això no hi ha moderador, insisteixo. Jo seuré aquí a la taula, després faré una pregunta d'inici que no cal respectar, només és un primer estímul, un impuls per encetar la conversa, però després callaré. Què més? Us trobareu aquí rotuladors perquè, a més de parlar, també podeu deixar els vostres pensaments escrits aquí a les tovalles. Què més coses? Pot haver silenci, ningú farà res per trencar aquest silenci, no ens preocuparem si durant uns minuts no passa res. Pot haver incomoditat, això no vol dir que hi hagi violència, però si hi ha diferències d'opinions s'han d'acceptar. Pot haver riure, evidentment, hi haurà un final, però cap conclusió. S'ha entès? Perfecte. Jo ara seuré, us faré aquest plantejament inicial i el que faré és convidar-vos a participar. Ah, sí, perdona. Bueno, com ja havia avançat, gràcies, Violeta, sempre està bé tenir un apuntador, apuntadora, enregistrem aquest acte perquè l'important és que hi hagi alguna cosa del que es digui aquí, perquè només per respecte a la figura de l'Anna Pérez Pagès volíem que això tingués, diguem, una conseqüència, un llegat, alguna cosa que deixi constància d'aquesta trobada. També tindrem una relatora, l'Anna Prieto Nadal, que recollirà tot el que es digui aquí i que publicarem aviat. I res, me deixo alguna cosa més? Sí? Vale. Sort de les companyes. De les moltes lliçons que ens va deixar l'Anna, una és segurament que la cultura és tan sexy o més que tots els programes maratonians dedicats al futbol. Ho va demostrar gairebé durant una dècada, de dilluns a dijous, en el primer prime time d'una cadena pública local. Tot un llegat que cal reivindicar i defensar, tant com ella mateixa ho va fer i es va reconèixer un cop que ens va deixar. Per això ens hem reunit avui aquí amb la taula parada per parlar sobre la importància d'aquest llegat de la Pegis i sobre com continuar amb la seva lluita. I ho farem amb aquestes primeres preguntes. Podem posar-li paraules i arguments a aquest llegat? Quina és la lluita? Qui és l'enemic?
La taula està parada, podeu seure. És totalment lliure, d'acord. Permeteu-me que ho faci perquè la majoria de vosaltres crec que no em coneix. Jo vaig ser el guionista de l'Àrtic durant gairebé tota la vida del programa. Per tant, vaig poder assistir de bastant a la vora a aquesta lluita de la que parlaves per part de l'Anna. No estic segur de si l'Anna hauria plantejat en aquests termes, qui era l'enemic. Crec que ella no era tant que busqués, no vull dir promocionar perquè són una paraula una mica com materialista, no? Però propagar, divulgar la cultura sinó fins i tot amb aquells amb els que no necessàriament estava d'acord. I dic això perquè vam fer 9 anys de programa, jo en vaig fer 8, el primer no vaig ser-hi, vam fer uns 1.500 programes que volia dir 1.500 convidats i va passar de tot per allà. I mai en cap cas es va fer un programa i ella es va encarregar que fos així, en què el que fos més important no fos la cultura al marge de qüestions ideològiques o qüestions fins i tot d'interessos particulars. Perdona, les altres dues preguntes eren, no sé si es poden... Bueno, tancaré una mica la cosa, en principi no hauria de dir res. Ah, perdona. Però que no perdona, ja està, ja m'ho he carregat. No, o sigui, com posar-li paraules a aquesta lluita? Les hauria posat ella molt bé. Perquè jo, com us deia, jo era guionista, però les editorials se les feia ella i les feia molt bé. Això crec que tots més o menys ho tenim clar i qui no pot recuperar-les perquè algunes eren realment molt escaients. Jo crec que les paraules... Potser més que paraules, com deia, que ells són els fets, no? O sigui, el que ella deixa és la lluita que ella feia i que d'alguna manera ha deixat com a llegat és el fet de que puguem seguir tenir programacions més o menys regulars de culturals en la nostra ciutat, com és l'altra gent, no? Però el fet de que ella procurava que tota activitat cultural que es fes a Barcelona tingués un altaveu, un més gran o més petit, però un altaveu en un mitjà de comunicació. Que l'engranatge que feia que els productors de cultura i els difusors d'aquesta cultura no s'aturés mai. Em costa dir ben bé unes paraules concretes. Quines paraules li posaria? Quines paraules hi posaríeu? Per favor, que algú més vingui aquí. Em deixeu aquí sol. Ella les hauria trobat, segurament, però per mi les paraules no deixen de ser les programacions dels teatres, per exemple, que estan sortint aquests dies. Gràcies. No tinc les paraules, però volia venir amb tu. Gràcies, Anna. Has estat molt valent. Merci. Continua. No, per favor. Bueno, no, una mica això, no? Al final... Ostres, és veritat que ella s'ho prenia com una lluita, no? Insisteixo, no una lluita contra, però ella... aixecava un programa amb un equip cada dia de dilluns a dijous i t'enviava whatsapps els dissabtes i els diumenges a vegades per continguts que considerava que s'havien de fer. I per ella això era important. I d'aquesta lluita troncal de la cultura en derivaven d'altres i aquestes d'altres tenien a veure amb el fet de que sobretot els continguts culturals que sortissin tinguessin una certa paritat ben entesa i hi hagués sempre una igualtat entre gèneres i entre moviments no binaris.
que hi hagués sempre un equilibri entre les diverses arts que tinguessin el seu altaveu en els mitjans de comunicació, que si estàvem fent teatre dos dies a la setmana i hagués, a la setmana següent no féssim un dia, que els diferents continguts encarnats en els especialistes, alguns dels quals estan aquí, estiguessin ben equilibrats. És a dir, que tothom tingués la seva parcel·la i, sobretot, que l'element central del programa, perquè estava plantejat així, perquè estava estructurat així, que era l'entrevista, que era la persona que venia de fora a presentar-nos el seu projecte que estava fent en una sala de teatre, en una sala de concerts, en un llibre que estava presentant, en el que fos, que aquesta persona tingués temps, temps per parlar. Això vol dir que, a diferència del que passava en altres formats, o així, així ens ho feien arribar molts convidats, les entrevistes del programa dels 15 minuts no baixaven i sovint feien 20 i en les darreres èpoques arribaven a fer 25 minuts. I ella batallava perquè fossin 20-25 minuts. I quan batallava vol dir que a vegades m'hi barallava jo fins i tot amb ella, perquè, clar, de sobte deies, ostres, ostres, potser un mes de temps aquí. No, però és que és important que tingui... I aquesta voluntat de donar temps i espai a la gent perquè vingués a explicar, per ella era pràcticament el pal de paller de bona part de la seva feina com a escalatista del programa que fèiem. T'estic mirant tota l'estona, perdona, com a referència, però podria mirar cap aquí. Per favor, parleu vosaltres. No, hi havia aquesta lluita que hi era... Tu parles de dins del programa, no? Jo crec que l'Anna feia les coses com les feia perquè realment ella s'estimava molt la cultura, que crec que és una cosa que també és molt, molt important. Jo crec que l'Anna respirava cultura. O sigui, no, per ella venir aquí era una cosa que li donava vida, que l'alimentava, no? Aquí o qualsevol festival, teatre, inauguració d'exposició, al Liceu li encantava anar i a més l'Albert sempre li explicava coses, no? Jo crec que era una persona que en gaudia molt i per mi una part del seu llegat és la manera com va saber transmetre aquest entusiasme, no? És una persona que el que ella vivia tenia l'habilitat de fer-t'ho arribar a tu i de fer-te sentir part, perquè també crec que una cosa que feia molt bé l'Anna i que per mi és molt important en el periodisme cultural és que fem les coses per la gent, perquè arribin a la gent, que sembla una cosa molt òbvia, però hi ha gent que està més preocupada per explicar tot allò que sap, no? Per demostrar-ho, perquè jo he estat aquí, jo he fet allò. L'Anna mai et deia, jo he estat aquí, si no era per dir-te, jo he estat aquí i vaig pensar en tu perquè jo he vist això i et pot interessar perquè lliga amb aquest llibre, no? També teníem converses que no eren sobre cultura, evidentment, eh? Però jo crec que l'Anna té molt aquesta cosa i que crec que una part del llegat també és aquest acte d'avui, no? O sigui, quanta gent estem aquí, molta gent que hauria volgut ser-hi, jo crec que això també és el llegat, que és aquesta estima, no?, per ella i per la manera que tenia de fer les coses. I tu parlaves, jo he començat dient això, del que passava dins del programa, no?, d'aquest intent d'ella d'estirar els minuts, de poder estar més estona escoltant, entrevistant algú amb aquella passió, amb aquell coneixement, perquè s'ho havia preparat molt bé, l'Anna es preparava molt bé les coses, però també hi havia una altra lluita, que era la lluita de mantenir un espai, que és una cosa que els espectadors no veien perquè posaven la tele i hi havia el sofà, fins que el sofà va deixar de ser-hi. El sofà podria haver desaparegut abans perquè la cultura no és precisament la primera prioritat dels nostres mitjans i l'Anna lluitava molt perquè el programa tingués presència, perquè no s'acabés, perquè tirés endavant, no, amb els canvis també de presentadora. Vull dir, és una persona que els espectadors de casa ho veien, diguem-ne, veien el resultat, però que a més l'Anna sempre va estar reivindicant un espai als mitjans que moltes vegades costava molt de conquerir i ella no va baixar mai de guàrdia, mai. I jo crec que, bueno, és el que ha fet, no?, també, que quan hem entrat tots i hem vist el sofà, doncs ens ha posat la pell de gallina. Sí, sí, jo volia agrair, a qui ha pensat i ha volgut i ha pogut portar, diguem-ne, el sofà vermell de l'Àrtic. Estem aquí per una notícia antàrtica. Tenia ganes de fer aquest joc meravellós que fèieu, que era molt senzill, però molt efectiu, no?, entre la cosa àrtica i l'Antàrtica. Aquesta notícia és una merda i per això estem aquí. I malauradament, i senzillament volia parlar de la militància, no? Els periodistes culturals se'ns diu periodistes culturals i no periodistes a seques, jo a vegades em fa pensar per què, i a vegades m'agrada i a vegades no, però crec que és perquè hi ha un plus de militància, no?, que l'han exercit d'una forma molt activa sense deixar de ser periodista i no ser un hooligan, diguem-ne, no?
a vegades també això de la gent que ens portem la professió a la sang i a la vida i a la feina, diguem-ne, a vegades tenim el perill de convertir-nos en seguidors i en fans i no en, en aquella distància que és necessària per fer el nostre ofici. I l'Anna això ho sabia fer molt bé. I és veritat que la valentia a l'hora de defensar el programa és exemplar en aquest sentit. L'Anna Guitart, jo, el Jofre Font i tal, vam ser, jo crec que, còmplices més o menys en el calendari i en el temps, amb la desaparició del 33 de l'Ànima, del Via Llibre, de Cinema 3, d'uns programes que van caure especialitzats, no? Amb aquesta idea que algú se li va córrer de que tot havia de ser per tothom, diguem-ne, i que no... I que, bueno, que un tipus de model de programa va desaparèixer, en van néixer uns altres, però jo recordo molt, o admiro molt de l'Anna, la valentia que va tenir a l'hora de defensar i alçar la veu tot arreu, cosa que jo, per exemple, no vaig saber fer o no vaig poder fer, i ella ho va fer, no? I això també és exemplar, em sembla. Sí, sí, que ho és, i tant. Jo, a més del llegat, destacaria una altra, és a dir, l'Anna, tu parlaves, no?, de com comunicava, com divulgava la cultura, com transmetia l'entusiasme, que és una paraula també clau. Bé, segurament una cosa sense l'altra no funciona, però a mi em fa l'efecte que un dels seus llegats té a veure també amb l'Anna, com entenia i com metabolitzava la idea de cultura, no? És a dir, sens dubte era una periodista cultural i la paraula periodisme cultural, que ara deia en Toni, també és molt present, però jo crec que els seus interessos anaven molt més enllà de sempre, no? I com sabeu, la filologia, i l'alemany, i l'italià, i el teatre, la dramatúrgia, les llengües, exacte, no? I per mi era una humanista, i haver pogut compartir tantíssimes manifestacions culturals amb ella, un privilegi immens, no? Venint cap aquí, me'n recordava, jo crec que deu fer uns 20 anys, que Christian Lupa porta aquí els seus Karamazov, que si recordeu són 9 hores en polonès, sobretitulat, i vam venir junts un diumenge a les 4 de la tarda i vam sortir, doncs, a la 1 se sopava aquí fora i tal. I quan vam sortir ja de matinada em deia som uns privilegiats, recordo molt aquesta frase, i no parlava, òbviament, de nosaltres dos, no? Sinó de tota la gent del que havíem compartit durant 9 hores aquí, que s'havia creat una mena de missa laica, no? I era molt bonic, i això té molt a veure amb la militància. I aquesta manera d'entendre la cultura i de connectar mons, perquè era capaç de connectar, com sabeu, literatura, teatre, poema, cinema, còmic, era d'una voracitat infinita, no? I això es transmetia en tot el seu coneixement. I és una cosa molt difícil de trobar en periodistes culturals, o en periodistes en general, o en persones amb qui comparteixes la vida. Això és molt complicat. És a dir, per mi un dels seus llegats té a veure amb el rigor, però també amb el camp referencial inacabable, amb el coneixement immens, no?, que tenia de molts àmbits, que no únicament sabia entusiasmar-te amb el que sabia que a tu t'agradaria, sinó transmetre-ho i connectar mons. Aquesta capacitat la té molt poca gent. Jo n'he conegut molt poquetes. El Joan Barril, que tu també les coneixes, era una altra, no? En fi, vull dir, gent que connecta mons, que té una motxilla de referents, no únicament de lectures i de teatres, sinó de tot, no? I per descomptat, després, com ho portava al terreny, una altra cosa que deia l'Anna, no? Que no per anar acumulant, no era una name dropper, mai no va ser-ho, no? Ni molt menys, al contrari, simplement era una cultura també hedònica i consumida hedònicament, és a dir, no únicament ens serveix per ser una mica millors i per relacionar-nos millor amb el proïsme, sinó per passar-nos-ho bé i per viatjar i per conèixer, i per tant jo crec que és un llegat molt vast, és bastant inabastable i que va més enllà d'això del periodisme cultural, no? Sabia esgrima, això és una cosa que em va al·lucinar, sabia esgrima. Un dia me la trobo a baix al plató que comença a fer-me així, què fas? No, és que he fet classes d'esgrima. Què has fet, classes d'esgrima? Sí, sabia esgrima. El seu àmbit de coneixements era realment molt, molt, molt vast. Això que deies de l'hedonisme... És una bona disciplina periodística, l'esgrima. Sense cap mena de dubte, sí. Val a dir. Totalment, sí. De fet, n'hauríem d'aprendre tot segurament una miqueta més. El que deies de l'hedonisme em feies pensar que a vegades quan es parla de la gent que comuniquem cultura, es tendeix a considerar, com a mínim m'he trobat amb aquesta definició més d'una vegada, que són figures amb un cert aire elitista. Que podem parlar de l'obra de 9 hores de Christian Lupa, que devia ser espectacular, però que potser a vegades ens falta aterrar una mica més el que ens demana una part important de la potencial audiència, o com a mínim se'ns ha venut així. I a l'Anna això no li passava. Si l'Anna podia batallar per fer un reportatge sobre una cosa absolutament recargolada que feien 2 dies al grec amb un horari i tal,
i el dia següent portar-te una cantant que venia d'Operación Triunfo. I no ho estic dient, és per fer cap mena de... Parlo de l'ampli ventall. I ho feia amb absolut convenciment en dos casos. I podia anar, ara que aquí l'Albert, a l'òpera el dimarts i el dijous a veure... Se'm acut el Miquel Bosé, que no sé si va anar mai, però ja m'enteneu. O sigui, podia fer aquest, això sense cap mena de problema, perquè considerava que era, evidentment, per la seva feina, però que, per, com bé dèieu, perquè per ella sentia els colors. De fet, bona tarda. Parlaves d'elitisme i em va fer una anècdota que jo no sé si ella la va explicar gaire. A mi me l'ha d'explicar un cop ja amb fets consumats, que tenia a veure amb l'espai que jo feia a l'art i que era un espai de música clàssica i òpera. Va haver-hi un canvi polític i es va prendre una decisió, va venir per dalt, no sé exactament mai qui va... Jo no vaig saber del cert qui va fer prendre aquesta decisió, però van dir que el meu espai no podia seguir perquè era alta cultura. Perdó, que estic molt emocionat, eh? Era alta cultura i una tele pública no podien tenir alta cultura. I clar, l'Anna això ho va defensar, de fet vaig seguir com és conegut fins al final de l'àrtic fent secció. Però és això, l'Anna, és... Què m'estàs dient, polític de torn, que no podem parlar d'òpera o no podem parlar d'un concert de Shostakovich a l'auditori, perquè això és alta cultura i d'aquesta manera estem automàticament excloent a molta gent que potser t'interès per aquesta àrea de coneixement i els traiem fora perquè hi ha algun polític que decideix que això és alta cultura. I això és un tema que em va emocionar molt perquè jo just era molt a l'inici de l'àrtic, jo començava a fer tele gràcies a l'Anna aleshores i que em defensés. Perdoneu. No ho sé. L'Anna era això, al final. Home, t'havia de defensar perquè la teva secció era molt xula. Moltes gràcies. Ens ho passava molt bé. No, i també és veritat que pel que fa a aquest tema, el tema de la clàssica i tal, ella no era molt coneixedora d'aquesta matèria, però s'hi va tornar. En el sentit que em costava vendre temes, al final. Vull dir que no m'ho comprava tot a la primera. No, l'Albert en sap, no m'ho comprava tot a la primera. O m'ho girava i deia, no, aquest tema que em proposes, enfoquem-lo d'aquesta manera. Vull dir que amb els anys que hem estat fent secció, ella també es va tornar una experta, al final també de la matèria de la clàssica i l'òpera, perquè en tenia molt d'interès. I quan anàvem al Liceu o al Palau, recordo, per exemple, quan el Dudamel va dirigir la integral de les sinfonies de Beethoven, vam anar-hi junts a algunes d'elles, aquella energia que transmetia l'orquestra es multiplicava al costat de l'Anna, perquè l'Anna ho vivia amb aquella vibració que t'ho feia encara gaudir molt més. I ho vivia perquè realment ho sentia. És a dir, aquella electricitat que sortia a l'orquestra, ella la multiplicava perquè ho vivia en la seva pell. I això també t'animava quan anaves a l'Àrtic, ostres, a trencar-te les banyes, a explicar-ho, a no caure només en la cita. Perquè el periodisme cultural, malauradament, tenim tan poc espai que... A vegades caiem només citant tal dia fan tal cosa amb tal artista. I et costa anar més enllà d'això. I això no volia, evidentment, a l'àrtic. Ella volia que, si eres un prescriptor, doncs expliquessis el per què. I posar en context aquella obra. Anar molt més enllà només de la citació de dir, ei, tal dia fan tal cosa. Jo he baixat per paritat. L'Anna estaria encantada. Bravo, bravo. Llavors jo no marxo de moment, eh? I encara no l'hem assolit, la paritat. Faig una crida, no l'hem assolit encara, vull dir que... Sí, aixequem nosaltres. M'agrada això, perdoneu, que deies és que just estava pensant aquesta paraula prescriptor. Per això hi era molt important, és a dir, no sé fins a quin punt esteu d'acord. Per ella el periodisme cultural no era només informar, no era només dir, escolteu, s'està estrenant tal cosa, s'està fent tal cosa, ni tan sols divulgar, que també, sinó prescriure. És a dir... generar una sèrie de figures que fossin més o menys especialistes en les seves respectius àmbits i que poguessin aconsellar, que poguessin aconsellar, poguessin dir, escolteu, es fa tal cosa i està bé per això, això i això altre, no? Una feina de prescripció, que és una cosa que no sempre l'he sabut trobar en segons quins espais de divulgació cultural. Per ella això era superimportant. I com bé deies, és cert que per una banda et podia discutir temes i quan més o menys controlava realment no li passaves ni una, no et passava ni una, vaja. Però també és cert, que, i això segur que ho veu viure tant David com Albert, que quan confiava en el criteri d'algú, és a dir, quan identificava algú com a especialista en un àmbit, anava mort amb això. Jo, per exemple, a l'última època vaig portar la secció de cinema i a vegades li venia algunes coses que pensava avui és el dia que em fan fora i m'ho comprava perquè se'n refiava del criteri de la persona que ella considerava que era el prescriptor d'aquesta matèria en concret.
Totalment. Però, a més, hi afegia una capacitat divulgativa en el sentit més literal del terme, és a dir, a divulgar, de fer popular un àmbit, una disciplina que inicialment pot semblar que no ho és o que té un metallenguatge particular, com és el cas de l'òpera. I ho dic perquè, efectivament, també en el cas de la literatura i dels llibres, en fi, ho accepta de tot i, en principi, tu ets l'especialista, però, no, primera, no colava tot, i, segona, si tu li proposaves una cosa, escolta'm, i si en lloc de 10-12 minuts parlant de 6 títols, que llavors t'acceleres, no? Inevitablement, perquè surt a dos minuts per cada llibre. Fem un sol llibre, però explicat, i diu, no, perquè això és televisió. I això em porta a una altra cosa que poques persones dominen tant com ell ha fet, que és el llenguatge, en tots els codis. Jo he tingut la sort de viure i de treballar amb ella en ràdio, en televisió, en diferents programes, tant en ràdio com en televisió, fins i tot amb el mateix suplement literari del periòdico vam escriure junts. I quan feia ràdio sabia perfectament cuidar, crear un espai sonor més allà, és a dir, cada cosa havia d'entrar en un moment, cada música tenia un sentit semàntic, no era perquè sigui, no era de fons, mentre anem xerrant no existia, llavors fa 20 anys no parlàvem de podcast, però és aquesta concepció de, no, avui en dia obres micros i pots xerrar una hora, no va d'això, ella tenia molt clar l'espai sonor, i quan feia televisió tenia molt clar el llenguatge de televisió, i dius, no, 10 minuts de tele, un sol llibre, ens fugen tothom, no? Era un criteri molt defensat, i volia, com bé saps, sempre imatges. I, per tant, per què? Perquè el llenguatge de televisió t'ho demana. I això, que és defensable a BTV, també ho podria haver fet a Televisió Catalunya o tants altres llocs on la cultura, si no va acompanyada d'imatges, no, que és aquesta mena de credo absurd, no funciona, no ven, no agrada, els editors, els informatius no ho volen, en fi, ho rebutgen, però ella ho sabia adaptar a cada llenguatge. Això és una virtut que un cop més poques persones en comunicació tenen. Vaja, i en teatre, tot el que feia tenia un codi, i ella coneixia el codi i per tant l'aplicava. Jo reivindico des de la part més d'amistat de l'Anna, que no estic jo en el món de la cultura. A mi el que m'encantava era quan la veia a la tele, és que era ella. O sigui, fora de la tele, la curiositat que tenia per qualsevol tema, qualsevol tema, era el mateix que quan la veies asseguda al sofà preguntant a l'altre. Pensava, no, però si vam estar sopant ahir, i em preguntava igual de qualsevol tema, no? I jo crec que aquesta autenticitat és fantàstica, la feia absolutament única, no? I de vegades jo no traia temes perquè pensava en matxacar a preguntes, dic, un poquito más de vino, saps? Sí, aquesta curiositat tan autèntica i tan sana, no? I després jo he pres consciència, la veritat, del coneixement que tenia l'Anna, no? I que mai tu passava per sobre, no? Mai. Al contrari, no? Treia més coses. Aquesta part curiosa. Sí, això era molt l'Anna, no? Anaves a dinar amb ella i marxaves al dinar i dius, només he parlat jo. Sí. No hi estic d'acord. No, et treia tota la informació. O sigui, marxava moltes vegades amb la sensació, no he preocupat prou per tu. En canvi, ja s'ha preocupat molt per mi. Et feia sentir sempre molt escoltat, sí, i molt, sí, estimat. Sí, però xerrava molt, això és veritat. Sí, ella xerrava. Home, l'estimàvem, sí, per això, també. Sí. I xerrava quan una cosa li agradava i encara xerrava més si no li agradava. Perquè també podia ser molt crític el que deia abans, que no era una militància cega. Sí. Jo crec que amb ella he parlat errat de productes culturals concrets, que evidentment no enumeraré, més que amb ningú altre. Per què? Perquè també era molt conscient del que li agradava. Ella tot s'havia de divulgar. El que no li agradava també venia al programa, també li donava un altaveu, també tenia el seu lloc, evidentment. Però si no li agradava, no li agradava, i era molt, molt decent amb les seves idees. Sí, tenia molt esperit crític. No tenia enemics, ja ho has dit tu abans, però l'Àrtic el coneixeu tots i va ser el que ha fet més reconeguda la feina de l'Anna. Previ a l'Àrtic, ella va fer una cosa que es deia Icult a la ràdio, i ho volia citar i ho volia explicar, perquè allò va ser molt la gènesi de l'Àrtic. I jo vaig tenir la sort de col·laborar en aquell programa, gràcies a ella. Va veure moltes coses amb mi, perquè és això, sabia veure moltes coses de tothom, i tots els que anirem seguint aquí ens ha passat això. A mi també em va saber veure coses, bé, vam fer aquell programa. Jo allà vaig veure la gènesi del que acabaria sent l'Àrtic i allà va conformar tot. Abans de l'Àrtic i Antàrtic hi havia el Mi piace i no Mi piace, que l'Anna Mauri sap de qui era la cançó italiana, i l'Anna Mauri no sé on és, i si em diu l'autor, si us plau, qui cantava? Rafaela Carrà, no? Perdó.
avui no revelarem. Va, vine aquí a explicar-ho, sisplau, Anna. Bé, tenia aquesta cançó que era Mi Piatge, bé, va passar així la història com Mi Piatge, no Mi Piatge, seria l'Àrtic i l'Antàrtic. Ho dic perquè aquella cançó, que era al final del programa, ens feia dir que Mi Piatge, a tots els que hi participàvem, i ho explicàvem amb la passió total de Mi Piatge i amb aquella alegria, però alhora ens feia tenir sentit crític i ens feia dir que no Mi Piatge. Llavors, això, l'Anna sempre ho va tenir. Aquesta és una de les moltíssimes lliçons que jo he après de l'Anna, perquè per mi és com referent absolut, i ja ho era abans, i ara encara ho és més, o sigui, és molt constant de l'Anna, què hagués fet? O sigui, ara això se m'està repetint molt. I bé, només volia explicar això, i també dins de l'Anna què hauria fet. Voldria una taula paritària, per tant, jo me'n vaig, i certament seria molt important que la taula fos paritària. Pot venir alguna dona a fer-me el relleu, sisplau? De la menció he aprofitat la menció del Jofre de l'Ecult, perquè jo de fet col·lec a l'Anna també d'aquesta primera etapa, tot i que en realitat l'Anna presentava l'Ecult de dilluns a dijous, em penso, i en realitat jo era col·laboradora dels caps de setmana, i aleshores doncs, amb l'Anna només ens creuàvem, però a més era una època, clar, és que això estem parlant de fa 20 anys, vull dir, jo era l'inici ben bé de les primeres feines de periodista que vaig fer, però ja recordo l'Anna amb molt d'afecte d'aquella època, que a més doncs això, no? Tenia la sensació que t'acompanyava. El que comentàveu, allò de l'energia que dèieu, era aquesta cosa, aquest irradiador, no? Com si diguéssim, d'ella. I després, doncs també, aleshores, en l'etapa de l'Àrtic, em va convocar com a col·laboradora doncs, en algunes temporades, però gairebé el que tenia més ganes d'explicar-vos és... perquè estem parlant d'aquest element de llum de l'Anna i fantàstic que ho fem, no? però que parlem també de la lluita, no? Perquè dels últims records que en tinc precisament és de l'etapa post-àrtic. L'Anna doncs, va engegar una temporadeta d'un podcast sobre festivals i, per exemple, doncs, en aquest cas a mi em va convidar com a entrevistada. I jo recordo ja... Ho recordo amb tristesa, perquè la veia com remant contra marea. La vaig percebre com en un entorn molt... molt, molt hostil, molt, i ella doncs, defensant el seu lloc, el que demanava, no? el que dèieu dels espais, i la recordo en aquell moment, doncs, ella doncs, lluitant per mantenir aquest espai i fent-ho doncs, rodejada d'hostilitat i amb pocs mitjans. I després, doncs, ja de la última etapa, que tampoc no, o sigui, us negaria, vull dir, també si m'ha costat sortir és perquè tampoc no voldria aquí, o sigui, crec que hi ha moltes persones aquí que veu compartir molt més del que vaig compartir jo amb l'Anna, però sí que doncs, en l'últim moment doncs, que la vam convidar de públic que vingués en un podcast nostres i simplement doncs, el que em va traslladar era que estava molt sorpresa que hagués pensat en ella, perquè ella pensava que pel fet que feia uns mesos que no podia assistir als esdeveniments, com sempre ella, que sempre te la trobaves a tot arreu, doncs que no ens en recordaríem. I aleshores, això, o sigui, el fet que algú amb una trajectòria com la seva, amb tot el que estem recordant, tingués por que no hi existís el seu llegat, crec que diu molt de la precarietat d'aquest sector com en el que estem, de la volatilitat. O sigui, al final, doncs, en el periodisme cultural treballem per preservar el legat dels altres, per preservar el llegat dels artistes, i en realitat després nosaltres no en tenim, no? I que algú amb una trajectòria com l'Anna tingués aquesta por de que per estar combatent una malaltia durant uns mesos, perquè finalment això va ser tan fulminant que al final van ser uns mesos només aquest temps que va estar desapareguda, que cregués que ja no ens en recordaríem d'ella, doncs... Crec que l'Anna
presentar, a veure si ho explico bé, perquè si estiguéssiu aquí notaríeu que l'energia i l'emoció que respira és intensa, però crec que l'Anna representava una cosa, o representa una cosa molt bonica, que és la germanor que hi ha entre les persones que ens dediquem a parlar de cultura, els mitjans, siguin escrits, siguin televisius. Potser hi ha altres temàtiques a la televisió o així que competeixen per veure qui fa més audiència, qui té més, i els que ens dediquem a parlar de cultura sembla que tots estem remant cap a una mateixa banda. I l'Anna era la primera que quan et sortia un projecte nou et trucava, et felicitava, et preguntava, i que no ho entenia mai com una rivalitat, perquè la cultura mai és una rivalitat, sinó que crec que simbolitzem aquesta resiliència dels qui fan cultura, no? És una cosa que sempre m'ha molestat molt dels qui estan per dalt, i no m'importa dir-ho si ens estan veient, que vegin la cultura com una cosa minoritària, quan la cultura és tot. La cultura és tot el que ens envolta. La cultura és la vida observada d'una altra manera, no? I l'Anna ho entenia així. I l'Anna era una bona companya, era una amiga dels que estiguessin a la seva cadena, dels que estiguessin a altres cadenes, perquè entenien que tots ens estimem el que fem i que tenim una passió i que aguantem i que resistim, i que si ens fa por que no deixar cap llegat és perquè som molt conscients de què poc importem de vegades. Nosaltres no som els protagonistes, sinó els que fan cultura, però si els que fan cultura no se'ls dona el protagonisme que hauria de tenir imaginat a nosaltres, que estem darrere, no? encara és pitjor. I en aquest sentit crec que és just dir, encara que no sigui el meu mitjà, que lamento profundament que al setembre no hi hagi el programa Plaça Tisner. Em sembla un gran error. Crec que la tele pública d'aquesta ciutat, que és una de les capitals mundials de la cultura, no només d'aquest país, sinó del món, ha de tenir un programa de cultura, un bon programa com és Plaça Tisner, i que l'Anna ara mateix deu estar bastant emprenyada. Ho havia de dir. Gràcies. De res. Jo sóc més d'escoltar que de xerrar, i més avui que tinc poqueta veu, però no podia no baixar. Al principi preguntaves quin és l'enemic, l'Excel, i ara hi arribaré. Jo vaig començar a fer tele amb Anna a l'Àrtic fa 11 anys, no n'havia fet mai, vaig fer uns càstings i ella i Josep Rocafort van dir ets tu. I vaig començar de reportera, vaig estar gairebé 3 anys, després me'n vaig anar al Tria 33, a Televisió de Catalunya, amb Anna, amb Puntí, amb Jofre, amb Júlia. Érem uns quants. Va durar 3 anys ben bé, i llavors me'n vaig tornar a BTV a fer la família Barris. Però Anna em va dir, a tu el que més t'agrada de la cultura, el que més és la moda? Dic, sí. Voldries fer una secció de moda? Dic, sí. No va tenir rancúnia perquè jo marxés. De fet, ho va entendre que jo marxés. De fet, em va dir, si jo pogués, també faria que et quedessis, però no et quedaràs. I em vaig anar 3 anys i vaig tornar. Dit això, Plaça Tisner no deixa de ser hereu de l'Àrtic, perquè l'Àrtic el van tancar. No es va acabar, el van tancar. Igual que estan tancant Plaça Tisner, exactament igual. Nosaltres només hem pogut fer 286 programes, i ens en queden 4. Arribarem als 290 dijous que ve. 4. El que farem demà, dilluns és festa, dimarts, dimecres i dijous. Per què s'acaba Plaça Tisner? Per què l'acaben? Per l'Excel. Per l'Excel? Per el sacrosanto Excel. Per l'Excel? Per una qüestió, per no avorrir molt el personal, és perquè es considera que s'han de redistribuir els mitjans de la casa en altres continguts, i el gran sacrificat quan passa una cosa d'aquestes és la cultura. I diem l'Excel perquè tot això es mesura amb taules d'Excel. No? Clar, però la pregunta que us llenço, a veure si algú me la sap respondre, perquè fa anys que no la sé respondre. Per què sempre es sacrifica primer la cultura? Per què? Jo contesto i me'n vaig perquè creu fins al món. Perquè no tenen la resposta. No, sí. Jo crec que hi ha continguts que són explosius i hi ha continguts que són basals. Els continguts explosius, i no vull competir amb altres àmbits de la comunicació, però hi ha continguts que generen pics d'audiència molt, molt ràpids, que de seguida tenen un efecte en l'audiència molt clar. Hi ha d'altres que històricament potser han sigut més així, però que ara
tingueu més la impressió que és una cosa que no necessàriament la veus en un pic d'audiència d'aquell moment de l'informatiu, per entendre'ns, però sí que la veus quan, cas extrem, quan hi ha una pandèmia i tothom va buscar la cultura. És a dir, és una cosa que tothom consumeix, però que no es fa notar tant com es fan notar aquestes altres comunicacions que són més escandaloses, que són més cridaneres. Llavors, amb els criteris freds de què ens està donant més números, els criteris del curt plaç, els primers que cauen són aquells que són basals i que no són explosius. I dicho esto, me voy. Y dicho esto, se va la persona que será la coordinadora de cultura de BTV. Pues quédate. Dicho esto, vuelvo. Vale, vale. Clar, és que hem d'estar tranquil·les perquè hi haurà més cultura que mai a partir de setembre a BTV. Ens han dit. Ens han dit. Us han dit i és veritat? Intentarem, farem el possible perquè sigui veritat, perquè és que és el nostre aire. Però aquí a la taula teniu el futur coordinador de cultura de BTV i la futura copresentadora de la Franja del Migdia, que és una hora boníssima per fer cultura, com saps tu? Perfecte, sí. Perquè doncs vols compartir les xifres d'audiència que tenies quan feies vespre ara que fas migdia? Doncs al vespre pots tenir 190.000 espectadors aproximadament, al migdia en tens 30.000. No hi ha més preguntes, senyoria. Però, bona notícia, ens tornen al vespre. Ah, quina sort! Quina sort! Se n'han adonat! no digo a ningú. A veure si no triguen a adonar-se per nosaltres també, que no és la millor franja. Però vaja, dit això, sí, farem una franja de migdia, perquè no es programa, és franja. Està prohibit dir programa, és franja de 2 hores i mitja que copresentaré amb la persona que a dia d'avui presenta l'informatiu de migdia i després hi haurà una franja de tarda que durarà 1 hora i després el programa bàsic. I tot això perquè s'ha de fer una tele en directe, perquè el més important és que sigui en directe, però el programa que presenta el director no és en directe ni d'actualitat, però se seguirà fent. Facts. La gran por per mi, crec que en això estem d'acord, digue-li franja, digue-li programa, digue-li olla de gris, és igual. La gran por és que sabem, per experiència, no tant de la casa sinó en general, que sempre que decideixes plantar la cultura en una mena de totum revolutum de continguts, es dilueix. Si no li dones una parcel·la pròpia, per això mateix que dèiem abans que no és tan cridanera com altres continguts en el curt plaç, si no li dones una parcel·la pròpia, i això l'Anna ho batallava, com dèiem abans, i com bé deia, ho deu estar molt enfadada, si no té una parcel·la pròpia, sempre serà la gran sacrificada. Llavors, tu pots decidir, i batallarem, perquè hi hagi tota la cultura possible a la televisió pública de Barcelona. Però és que som tu i jo, eh? Sí, hi ha algun professional més, però sí, som pocs. És que tenim una mica el desig, hi ha molta més gent que la vol fer i que la fa, i que la fa excel·lent. Però té altres fites al setembre, té altres llocs on va a petar, que no necessàriament tenen a veure amb la cultura. Llavors, clar, dilueixen, separen, desfan equips. Bueno, jo he vingut perquè l'Anna Guitart ho ha demanat, però i per l'Anna, per suposat, però és veritat que costa bastant parlar des d'aquí. Jo volia dir que m'ha impressionat moltíssim veure el sofà aquí i que jo hi vaig seure allà un parell de cops en aquesta faceta meva així periodista i artista de la pista. I una cosa que a mi em va emocionar moltíssim de seure al sofà, que ja coneixia per la seva faceta com a amiga, és que l'Anna sempre feia que molessis. Sempre molaves amb l'Anna. Sempre et feia sentir que tot el que li explicaves, que tot el que feies, que tot el que pensaves era com extraordinari, no? I tenir una amiga així és un tresor, però com a periodista em sembla que transmetre això a un convidat és increïble. Perquè fa que el convidat es creixi, però es creixi bé, es creixi amb confiança, no? I que realment doni el millor de si. No? I aquest és un dels molts talents que jo em quedo de l'Anna i crec que tot el que ha anat dient, em sembla que s'està fent aquí un retrat de qui era i de tot el que ens ha ensenyat i tot el que espero, no? que gràcies a
iniciatives com aquesta doncs no quedi en l'oïdor, no? Sinó que realment puguem anar escrivint aquest llegat, no? D'una professional tan increïble i que ens ha deixat abans d'hora. Sí que posa nerviós parlar des d'aquí, mira que estic acostumada a parlar. Jo també volia dir, Tània, no sé si et respondré la pregunta, però crec que també, pots marxar, però crec que una part important de que sempre retalli la cultura és perquè és una cosa que eixampla la mirada i els horitzons i fa pensar la gent, no? I això tampoc ho podem com oblidar, no? Perquè sempre acaba sent la primera que cau. Jo volia explicar una cosa com més personal de l'Anna, però que també té molt a veure amb com ella lluitava. L'Anna i jo tenim moltes coses en comú, perquè les dues ens diem Anna, les dues són periodistes, les dues som lesbianes, i l'Anna, jo vaig descobrir un dia que li passava una cosa a la vista igual que a mi. L'Anna va néixer amb molt poca visió d'un ull, igual que jo, i un dia li vaig explicar que jo havia nascut amb un 10% de visió en un ull i que havia fet molts exercicis per recuperar-ho i tot, i ella em va explicar que a ella li havia passat el mateix i que era una persona que hi veia molt poc, no? I és l'única persona que he conegut, de fet, que li passava exactament el mateix que a mi. I com que ell, ens portàvem uns anys poquets, ella li agradaria molt que jo digués això, ens portàvem poquíssims anys, l'Anna i jo, quan jo era petita sí que hi havia uns exercicis per recuperar la visió i vaig poder arribar a veure bastant i ara veig molt, però ella em va dir que no, que ella s'havia quedat com amb la visió que havia nascut, no? I jo tots els records de quan jo era petita els tinc superfoscos perquè hi veia molt poc, no? I és algun lo que he anat pensant, no? De dir, ostres, que no només tenia aquest entusiasme i aquesta força i aquesta vitalitat, sinó que a més hi veia molt poc realment. O sigui, pot semblar una tonteria, però per mi no ho és. O sigui, hi ha un ull que veia molt fosc, perquè veia com, i si jo faig així i veig bastant fosc, ell encara més, no? I tot i així, doncs, com anava a veure-ho tot, vull dir, com tota aquesta força i aquesta vitalitat que tenia, em sembla com que era algo que a més ella no, crec que no ho explicava, espero que no t'estigui molestant que ho expliqui ara, però em sembla que també és una part important de, bueno, de tota aquesta lluita i com, tot i veure-hi tan fosc, que ella era tan lluminosa, no? I sabia tant veure la llum, potser precisament per això mateix, no? Perquè estava molt en contacte amb coses fosques. I volia dir això. Però bueno, em quedaré aquí per la paritat, però pot parlar una altra persona i venir més persones a parlar. Ara la superem. Sí. Jo amb l'Anna no vam treballar juntes, sinó com de costat, diguem-ne. Uf, això costarà molt. I el que remarco de les convivències, perquè a vegades el que havia jo compartit amb l'Anna eren aquestes anades a festivals i així, i compartia tantes emocions. Ella, la seva persona i la seva feina eren emocionants. O sigui, era molt generosa i et parlava d'ella i de les seves intimitats i alhora et parlava d'això, de la cultura en general, no? I aquestes dues coses eren molt xules de compartir, perquè no només tenies davant una persona superinteressada en la cultura, sinó que també se t'entregava i també t'explicava les seves coses i t'escoltava les teves. Llavors això per mi era molt bonic trobar-la sempre. Quan la trobaves pensaves, ui, casa, hem arribat a casa. Buf, no parlo més perquè no podré. Jo us llenço una pregunta, què fem per seguir el seu llegat? Perquè no ens ho posen fàcil, és el que tu deies, estem a un lloc hostil. Jo abans li deia a Manel, som tu i jo, és mentida, és veritat, som més gent, però ens centrifuguen, o sigui, la idea és, com a mínim a BTV, hi ha una centrifugació de tot, de persones, de talent, de ganes, de projectes, o sigui, no pot ser que en qüestió de 4 anys jo, i no sóc una raresa, hagi, en qüestió de 3 anys hagi tancat 4 projectes. La família Barris, l'Àrtic, Estudi Tisner i la setmana que ve Plaça Tisner, amb 3 anys. Llavors, què fem quan ens ho posen tan difícil per seguir fent el que creiem que hem de fer, que és parlar de cultura, arribar a la gent, quan no ens ho posen fàcil? De fet, ens ho posen molt difícil. Disculpeu l'intrusisme, però a nosaltres ens va unir la taula. Sí, ens van conèixer halant, sempre. De fet, ens va presentar la seva germana, que quan vam coincidir al Mercat de les Flors, ella estava d'aquelles, i em va dir, jefe, has de conèixer la meva germana, que li encanta la gastronomia com a tu. I fins a l'últim dia, què has descobert al Poblenou? I quins restaurants no has trobat? I tal. Jo, sobretot, el que voldria posar de valor és una cosa que potser des de la vostra posició de periodistes igual no sou tan conscients, però per mi
és un dels grans valors de l'Anna i és la pedagogia que feia entre els gestors culturals. És a dir, quan estem parlant de comunicació i de com fer arribar d'alguna manera el valor social de la cultura a la ciutadania, no és una qüestió d'una cadena de que algú proposa i l'altre fa de mitjancer i arriba tal, sinó que la implicació ha de ser total des del principi. I ella tenia una entesa total de quin era el posicionament dels que estem a la vessant del back-office, diguem-ne, de la programació cultural, de la comunicació cultural. Vull dir, entenia perfectament quines eren les nostres necessitats, però és que ella era la primera mediadora a la que podies acudir perquè la seva prescripció era fantàstica. Pots quedar, no passa res, no mosseguem. Bueno, jo no sóc periodista cultural, tinc que ser de les poques no periodistes de la sala, fora aixecar el braç, els indemnes. M'agrada molt el que ha dit la Marta, perquè a part recordo aquell dia que vaig veure l'Anna després al vespre i estava supercontenta i vam parlar d'això que dius i recordo que em deia, m'he donat la Marta i la Clara, estàs supercontenta. I a mi també és una cosa que durant la malaltia jo li deia, t'acompanyo, anem a veure no sé què, anem a tal. Bueno, però era certament complicat, no? Però jo sé que ella aquell dia precisament va estar com molt, molt agraïda. I recupero com el que dèiem de la lluita, bueno, jo també he estat al sofà en mis facetes vàries, era tertuliana de l'ICUL en su època, el Jofre se'n deu recordar. Vull dir que creia molt en les persones perquè em feia fer de tertuliana, evidentment. Fa molts poquets anys. I no, el que volia recuperar la pregunta, no, contra que la lluita i el que deia, jo crec que, i perquè també parla molt de política, no, amb l'Anna, moltes vegades, i a vegades s'enfadava, no, com amb resultats electorals i tal, i crec que ella una gran lluita que tenia era contra l'estupidesa. No? Vull dir, ella... amb tots aquests continguts que tractava, que evidentment eren un ventall molt ampli, va estar fent un programa de tele, tampoc ens enganyem, segur que hi havia mil dies, que, i ho sé del cert, que també eren continguts que no li semblaven especialment interessants, no passa res, pot dir, van ser molts anys, i tot i així ho feia molt bé. Però sí que és veritat que sempre discutíem com amb... Bueno, jo crec que ell era molt... O sigui, creia absolutament en el valor transformador de la cultura, no? I el que deia l'Anna d'eixamplar mirades... I crec que en aquest espai que tenia, bueno, el que dèiem de la importància de les entrevistes, de molt variades, la seva gran lluita era contra l'estupidesa humana, que no és poca cosa. Però sí, ella realment no es conformava, no? Com en la divulgació, jo crec. Hi havia com un... Bueno, i creia fermament en que el que feia era important i podia i havia de ser important i havia de canviar pensaments i obrir i eixamplar l'esperit crític de la gent. I ja està. Abans pensava sobre... A vegades penso si en realitat si aquesta... O sigui, en aquesta idea de pensar que no ens volen, no ens volen cultes, no volen que accedim a la cultura perquè ens volen imbècils, perquè ens volen estúpids, clar, això també ja pressuposa una intel·ligència que a vegades doncs, desconfio d'aquesta premeditació precisament per manca d'intel·ligència. Però sí que hi ha alguna cosa que crec que la cultura, com tot, està afectada d'aquest consumisme que aleshores amb els professionals que ens hi dediquem, doncs hi ha com un consum de cossos, no? Com si diguéssim, i aleshores doncs, és això, no? El sistema ens consumeix i ens gasta i ens dona per usades i ens llença quan creuen que ja no servim, i crec que és algo que ens afecta més a les dones, no? Òbviament. I crec que l'Anna, que ha marxat tant molt més d'hora, o sigui, precisament aquesta tristesa que us recordo de l'última trobada professional amb ella, com si diguéssim, crec que ella, o sigui, estava, ja us dic, o sigui, no és una, és una intuïció i són coses que hi he anat rumiant doncs, tot aquest temps, no? Però com que hi havia aquesta cosa, saps? Vull dir, d'això, de fer-nos servir, de llançar-nos, igual que es consumeix i que es llença tot. Jo baixava a dir que tot això que estava explicant al Pepe, que és que m'ha fet pensar ell, amb tot això, una cosa que em sembla que relliga com tot el de l'Anna és el Gaudi, no? El Gaudi que sentia
per totes les coses. Si l'Anna arribava a una festa, és igual, un premi arribava a una presentació, una estrena, i la veies com gaudia de tot, i no només gaudia d'aquest consum cultural pur i com material, no? Sinó per ella el gaudi crec que també era com compartir-ho, parlar-ne, criticar-ne, una taula, un bon menjar, un parlar amb les amigues, que estem parlant molt de la seva tasca com professional, no? Però tot aquest gaudi que tenia per compartir amb les persones i tota l'estona diem què fem, no? Perquè no mori això, perquè no mori el periodisme cultural, els espais culturals en prime time, que és que veiem com es van diluint tots, doncs potser és justament això, no? És agafar el seu llegat i pensar com fem per compartir aquest gaudi, no només entre nosaltres, que al final som 300 o 400 que ens anem trobant aquí i allà, sinó per compartir-ho amb els espectadors també, per fer-ho arribar a tota la societat, i potser aquesta seria la clau. Ara baixa l'Andrea, que també ens fa compartir gaudi i nervi. Això, m'agrada molt recordar-la així, com amb aquesta disfrute constant, com amb moltes ganes de gaudir a la vida, no? I aquestes persones, pues mira, lamentablement, pues aquest gaudi de la vida se li ha escapat, se'ns ha escapat a totes el gaudir al seu costat. Em va super ràpid el cor, parla tu, o sigui... Parlant doncs, des de l'altra banda, no? També el fet que l'Anna era una gran coneixedora del sector, però de les persones que formem el sector teatral, en aquest cas, del que puc parlar, no? ens tractava pel nom, ens coneixia, ens estimava, ens donava energia, ens donava força, ens feia riure, li donava com una alegria i una... Ostres, quan conduïa un col·loqui, doncs era amb una força, amb un entusiasme, amb un plaer a la vegada i amb una facilitat per fer això que necessitem, no? que és saltar aquest graó que separa amb el públic tot sovint, no? la peça artística, i ella sabia fer com una baixada amb molt poc pendent, no? I jo d'alguna manera la cosa que també tenia ganes de dir és que a banda d'aquest aquest tracte tan carinyós, tan delicat, la tasca doncs no només de l'Anna, sinó de totes les que esteu aquí i en aquest acte i moltíssimes més que no hi són, doncs, del periodisme cultural és, per nosaltres és primordial, no? És, sou els nostres herois, us necessitem molt, no només per una tasca purament, això que heu dit abans, no? De les dades, de dir, això gairebé és secundari. Jo penso que la importància crucial i més en el dia d'avui, doncs, del periodisme cultural té a veure amb l'existència, és a dir, que si, bueno, no sé, jo faig cultura per arribar a la gent, no? Per compartir aquest mateix impuls que us mou a vosaltres, és el que em mou a mi i ens mou a tots, no? De compartir l'emoció, compartir la diversitat, i llavors si no es parla de... No sé com dir-ho, que no quedi. Si no es parla de nosaltres, no existim, no? És a dir, si no es parla de la cultura no existeix, desapareix, no? I realment aquesta dissolució de programes culturals és dramàtica. No és dramàtica perquè la gent no sàpiga que estreni, és igual, és dramàtica perquè desapareixem de l'imaginari col·lectiu, la gent se n'oblida que es fa teatre, la gent se n'oblida que hi ha pel·lícules més enllà de sèries, la gent se n'oblida que són àmbits, doncs, on hi ha molts oficis, no? I que realment són moltíssims. Potser no movem milions, segurament mou més a la primera plantilla del Barça que tots els artistes de, no sé, d'Espanya i dels últims 50 anys, però en canvi, com que som tan precaris, som molts, no? Que necessitem existir a través de vosaltres i si desapareixen aquests espais de conversa i això tan xulo, no? Aquests minuts, aquesta lluita que dèieu de... No, primer eren 15 minuts, després eren 20 minuts i després 25 minuts. Hòstia, doncs és molt diferent, no? Que desaparegui aquesta cultura de l'urgència, perquè és el... Bueno, és una relació de dependència, no? La que mútua, no? De simbiosi, vull dir que som del mateix sector, vull dir que en el fons, he començat dient és l'altra banda, però en el fons
som el sector, no? I clar, ens anem morint mica en mica si no... I clar, no sabem com plantar cara tampoc, no? Vull dir que tots els que estem fent teatre ens hem començat comunicant les coses nosaltres i sabem lo difícil que és i lo difícil que... No? Tots hem enviat mails allò per existir i clar, acabes delegant aquesta lluita en unes altres persones, però clar, és del tot necessària, no? aquesta lluita, vull dir que no sé com ha de continuar, però crec que ha de continuar. Jo a vegades penso si això de que és abans l'ou o la gallina, perdoneu la cosa senzillota, però com creieu? O sigui, a vegades diuen no fem gaires coses de cultura perquè no interessa. I jo penso, què passaria si de sobte tots els canals públics tinguessin 2 hores de cultura de 8 a 10? Què passaria si tots els diaris tinguessin 40 pàgines de cultura? Què passaria si totes les ràdios, quan l'engeguéssim a les 8 del matí, fos última hora, el lliure presentat, la seva programació, pam, mitjans, vinga, directes, no? Venim tots aquí, 40 càmeres. És a dir, si la cultura tingués un lloc central, realment central, als mitjans de comunicació, de sobte no tindria un lloc central a la societat també, perquè potser tota l'estona diem ostres, fem-nos un lloc. O sigui, potser tota l'estona estem lluitant contra la cultura no interessa, i si la cultura, la comunicació, els programes, la informació estigués allà, és que potser passaria immediatament a formar un lloc central també per molta gent, saps? Recordo amb el Puntí, un cop vam fer per un Catalunya aixeca el taló, com un... Bueno, no vam fer nosaltres, nosaltres estàvem allà d'intèrprets, sí, precaris, sí. Però era com una notícia d'esports, no? I tot eren notícies culturals i artístiques. I recordo que va tenir com... No? Vull dir, tothom deia, clar, però a vegades passa, no? Que tothom ho té claríssim, que la cultura importa, però després no passa res, no? Llavors és com... No sé ben bé quin és... No? Quina és la desconnexió, no? En aquest sentit, tu més un apunt. El futbol femení no interessava a ningú. De cop i volta comencen a parlar els mitjans de comunicació i es parla molt del futbol femení. Sí que és el nostre enemic, no? L'esport al final, però en tot cas, no? Vull dir, se'ns menja. Se'ns menja, estem d'acord o no? Se'ns menja. Més que l'esport, els directius que posen l'esport sí, com a comunicació. Sí. Ben vist, bon matís. Però volia fer només aquest apunt de... Tens tota la raó del món. Al final, a la que se'n parla... La narrativa que en fas, no? És que... Jo conec, porto el meu terreny, que és el que conec al final, a Àustria, quan hi ha un canvi de direcció de l'Staatsoper, els diaris en parlen en portada. Tu, Déu sap qui és el director de l'òpera allà, de l'òpera austríaca. Aquí, tret dels... que ens dediquem a això, possiblement no tothom sabria dir qui dirigeix el Liceu. No? No ens ho preguntis. És allò que diem també de la presència de la cultura també als mitjans i jugar-ho d'aquesta manera. Fins aquí el meu punt. Jo me'n recordo una vegada que ens van contractar d'un festival per fer un bolo, per fer una funció, un festival públic organitzat per l'Ajuntament de Barcelona al Centre Cultural Born, i ens van posar tal data a finals de juny, però va coincidir, dic juny i m'equivoco perquè jo de futbol no en tinc ni idea, però crec que de cop era la final de la Lliga i jugava el Barça i pum, va caure en aquella data. Aleshores recordo com un dels moments més surrealistes de la meva vida la trucada de hem de canviar el bolo perquè no us vindrà ningú, perquè és la final de la Lliga. Clar, al Centre Cultural Born en aquell moment, en aquell espai, no sé si hi havia 200 localitats. I jo vaig, amb la persona de l'ICUP vaig haver de tenir la conversa de dir... Creus realment que a Barcelona no hi ha 200 persones que aquesta nit no estaran veient el futbol? Perquè jo no he vist mai un partit de futbol a la meva vida i no ho dic orgullós, vull dir, no ho dic... No és que no tinc cap problema amb el futbol, però simplement, vull dir, hi ha molta gent a qui la cosa no li interessa i també penso que quan ens posem amb aquesta cosa de que la cultura ha d'arribar, ens posem amb la cosa de que ha d'arribar a tothom i és que no necessitem que arribi a tothom. Necessitem que arribi a la gent que estigui interessada en que li arribi. Que necessitem que tothom tingui l'opció d'accedir-hi, però no l'hem de fer menjar, no l'hem de fer passar a tothom. La gent té un dret legitimíssim a que no li interessi el teatre, no li interessi la literatura, no li interessi la música i no li interessi el cinema. Però pensar d'entrada que a aquesta gent no li agradarà i no li interessarà, crec que és un error que cometem una i una altra vegada. Aquesta cosa de... No, és que no accedim a prou percentatge de la població. Bueno... Tampoc cal arribar a tot el percentatge de la població, no? Vull dir, les dècimes ja són moltíssima gent. Sí, ho deia abans aquí el company, no? Albert, em sembla.
que és no tractar a la gent com si fos estúpida, de no parlem de música clàssica, compte, que se'ns espantaran. Bueno, per què? O sigui, per què hem de tractar a la gent com si no fos incapaços d'entendre? Jo no sóc cap experta, però si a mi em ve i m'explica un resum d'una òpera, doncs potser tinc la capacitat d'emocionar-me, no? I d'aquí el que deia abans, no? La passió, com mou les coses i com algunes persones com l'Anna són capaços de moure, enamorar-nos de coses culturals i exactament això, és que només que arribéssim a un 20% de la població... Jo repescant, l'Andrea m'ha dit, parla tu. Bueno, jo repescant allò de la lluita d'abans, volia... Re, jo l'Anna jo la vaig conèixer bastant poc, o sigui, molt poc, tot i així com la notícia de la seva mort és com que em va afectar com si fos la meva tieta, en plan, what the fuck, no? Però perquè, d'alguna manera, jo tenia aquesta sensació com de gran referent, no? De persona molt present. En una de les ocasions en què vam coincidir, no? I coincidíem diversos anys, eren els Premis de la Crítica, que jo llavors estava dins del col·lectiu Nova Veu, que hi ha el Martí també, per aquí, que ara ho coordina, i fèiem una cosa molt punky nosaltres, des de Nova Veu fèiem un fil de Twitter on bàsicament ens dedicàvem a rajar, però des de l'anonimat que donava, que allò ho posava Nova Veu i érem sis darrere amb un mòbil, dèiem, vull dir, a partir dels premis que s'anaven donant, pues, rajar el que no estava escrit. No? I hi havia gent que explicava, hi havia gent que no deia res, hi havia gent que... Bueno, però l'Anna sempre comentava a sota, en plan de... Inclús és que inclús rajàvem com pseudo d'ella, saps? Vull dir, que fèiem la broma de... Ella, clar, ella sabia molt d'anglès perquè havia estudiat molt llengües i tal, i deia els títols dels espectacles internacionals com molt properly, saps? I nosaltres sempre posàvem en plan Anna Pérez Pagès, millor anglès de Catalunya, no sé què, tal. I ella sempre s'hi fotia allà i no només ens escrivia allà al Twitter dient sou els millors, no sé què, cabrons, jaja, sinó que després ens venia, no? Vull dir que hi havia... I això ho vull lligar com amb una altra cosa, que era que un cop en què no vam coincidir, però en què ella, a partir de, a través de l'Andrea, va parlar del Fila Zero, que era una revista que fèiem a l'Àrtic. De fet, en vau parlar l'Anna i tu. I l'Anna Pacheco, que també l'Anna Pérez Pagès. I per mi tot va com molt trenat amb una sensació de que l'Anna també estava com molt... no només connectada com amb els horitzons, amb el que havia de venir, no? o amb els nous projectes, o amb gent jove, o amb altres mirades, sinó també com amb les coses, com amb les maneres de veure el món que no fossin les ortodoxes, també, no? o inclús amb... Sí, em poder dir les coses pel seu nom, sí, no sé, tinc com la sensació que per mi, en aquest sentit, també era un referent que hi vaig dir, hòstia, vaig anar allà als Premis de la Crítica i vaig dir, la Peigis, que per mi és la putíssima ama, que jo, en plan, és el meu referent, no? Un dels meus referents, està, en plan, aprovant que fotem merda, vull dir, que la liem una mica, no? Vull dir que, a veure, fotíem merda des de l'amor, o sigui, no era una cosa de cop agressiva, no? Vull dir que jo crec que també hi ha alguna cosa de que era molt professional, però al mateix temps, no, vull dir, això no li feia no deixar d'estar per, pues això, per tot. No? Estic buclejant ja, que algú em tregui. Andrea, va. Estic molt nerviosa i molt emocionada i em tremolaré una miqueta, però tiro endavant. Jo anava una miqueta en la línia del que volia dir i parlant una mica del llegat que deixa l'Anna en el periodisme cultural i una mica en la línia del que plantejaven la Laura i la Tània és que ens volen competint. O sigui, això vull que quedi clar. O sigui, igual que hi ha un Excel a BTV, hi ha un Excel a tot arreu i hi ha un Excel com planant sempre damunt nostre i amb aquesta falsa sensació de si no dius tu que sí, tinc un llistat aquí de 15 darrere teu que vindran. I aleshores hi ha aquesta sensació sempre d'estar competint i això ve en el contrast del que per mi era l'Anna. L'Anna no només era una periodista cultural que estava al dia de tot, que és la típica pregunta que li fas a un periodista cultural que és com pot ser que ho vegis tot, ho llegeixis tot i ho miris i sempre em preguntava el mateix amb l'Anna com ho fas tot això, sinó que l'Anna tenia aquest punt d'estar al dia de tot, saber on estàvem cada un de nosaltres i no només això, sinó de prendre's la molèstia d'enviar un DM i dir-te, estàs sexy, tira endavant, amunt. Jo pensava,
des d'on cony m'està escrivint aquesta tia si està en un directe ara mateix o està fent un guió, i sempre tenia present, sempre felicitava. És una cosa que he dit abans de la Tània, sembla una tonteria, però jo va ser una de les primeres periodistes en sèrio que vaig conèixer i em va donar l'oportunitat i em vaig... I clar, jo veia que i ella com et recolzava, et deia, tio, ho fas superbé, ho faràs, i pensava, és que estic tremolant la veu, no sé què estic fent, ho fas superbé, et recolzava i pensava, vale, això és el periodisme, m'havien dit que era tot l'oposat, que hi havia molta competició i tal, i no, t'adones que ella era única en la seva espècie, que aquesta cosa de fer-te sentir especial, de, com deia la Júlia, d'escoltar-te, nosaltres amb l'Anna Pacheco anàvem a explicar-li internet, vull dir... I li explicàvem unes coses, a més l'Anna i jo que parlem molt ràpid, i li explicàvem, i l'Anna feia així, deia, uau! Vale, i pensava, no ha filtrat res, però és igual, però ella ha mostrat molt interès. I jo, bueno, m'he anat una miqueta, però el que volia dir és això, que no perdem de vista això que tenia l'Anna, que és de que estem totes en una, de que el periodisme cultural hem de remar totes cap a la mateixa banda, i que... anava a dir una cosa com el curs i com de donar-nos de la mà, però això d'estar una miqueta unes per les altres, de recolzar-nos, de felicitar, que a vegades són les típiques coses de ostres, Anna, tia, ho vas fer superbé en els Gaudí, i a vegades és un, no, però a vegades és un missatge que no costa res enviar-lo i l'has estat mirant i penses, t'he fet dos captures però estaves guapíssima, tia, i te les envio. I això era una cosa que jo crec que és el llegat de l'Anna i que és molt important. Mira, sobre això que dius, perdona, en els 8 anys de programa que vaig estar, mai la vaig sentir que fes cap mena de referència a mira què ha fet aquest. En el sentit de, ens estan copiant, avui han fet millors números, avui, mai va fer una cosa de buscar comparar-se des de la competició. I no només això, sinó com comentava abans la Júlia Bertran, portava gent de companyes i companys professionals que traien un llibre, que presentaven una obra de teatre al programa perquè ho expliquessin i perquè d'alguna manera poguessin divulgar-ho, no? Per tant, sí, tenia aquest esperit molt d'entendre una relació molt més de xarxa que no pas d'oposats, no? Pel que fa al periodisme cultural. Però estava pensant, estava veient el subtítol, el més periodisme cultural, si us plau, i estava pensant que estem parlant molt de la visibilitat i dels espais que ens donen, però jo crec que quan l'Anna es va posar malalta, ella estava en un moment d'impàs, d'una crisi. La Laura ho ha dit abans, l'Àrtic no es va acabar, ens el van tancar, a més de manera traumàtica, amb comiats de companys de feina i tot plegat. I ella, crec que una cosa que li va passar, no crec, de fet m'ho va comentar en alguna ocasió, és que es sentia que d'alguna manera el mitjà de comunicació on ella treballava i on ella havia dedicat tantes hores ja no era casa seva ben bé. O no li donaven espai perquè se sentís casa seva. I crec que la reflexió era molt més transversal en el seu cas i la pregunta anava molt més dirigida a quins espais queden per la cultura en els mitjans i si aquests espais no són possibles, quines alternatives hi ha. I una cosa que em ronda de tant en tant des de fa un temps és què hauria fet l'Anna si hagués tingut ocasió de readaptar-se al nou medi. És a dir, estaria fent un podcast? Estaria generant continguts per la xarxa? S'hauria fet TikToker? El que vull dir és... Seria Twitcher, segur. Seria Twitcher sense cap mena de dubte. Tens tota la raó. El que vull dir amb això és segurament hauria buscat maneres de que el contingut cultural que jo volia divulgar i prescriure pogués seguir tenint el seu lloc en uns canals o uns altres. Però aquí la pregunta és si nosaltres som els que ens hem d'espavilar a buscar els nostres canals. Si sabem que la situació és dolenta, però quines alternatives tenim? Ens queixem de com està la cosa, de com costa generar continguts culturals en mitjans generalistes, o ens conformem que això està així i busquem altres vies per fer possible que aquesta cultura arribi? Quan, sobretot, a més, hi ha una certa crisi dels mitjans generalistes que s'està notant en que el consum està derivant cap a altres bandes. No? Crec que aquesta és una pregunta que l'Anna es començava a plantejar els darrers temps que va estar a la televisió i que m'hauria agradat molt saber com hauria derivat en el seu cas. No, no sé vosaltres, que també heu estat en altres... jo, de divulgació cultural, he fet essencialment televisió, però vosaltres que heu estat en altres àmbits, si teniu aquesta...
què creieu? O sigui, si realment és una cosa de ens hem de reciclar i buscar altres vies perquè les que eren les clàssiques ja no estan tan a l'abast i no hi ha una altra tutia, o hem de seguir batallant perquè estiguin aquestes vies més tradicionals? Jo crec que és tot una mica, no? Vull dir, des dels mitjans públics qui estigui, doncs que faci el que pugui, des dels mitjans alternatius qui pugui, que faci el que pugui, i així anem fent, perquè està clar que els de dalt no els hi convé molt que seguim fent, doncs, això, un periodisme compromès, transformador, no? I llavors jo crec que no hi ha una resposta clara de dir no, és igual, passem dels mitjans públics o passem del mainstream, perquè al final doncs, el mainstream et dona accés a molta gent, no? I abans que deien, potser no cal que la cultura arribi a tothom. Bueno, a mi m'agradaria que les ganes de cultura arribessin a tothom, i això també passa per construir un pensament crític que es fa des de molts llocs, però també des dels mitjans. Llavors, jo crec que és una mica cadascú des de la seva parcel·leta que faci el que pugui. Si has de ser cavall de Troia, sigues cavall de Troia, i si has d'obrir camí per un lloc supernou, i, no, pues fes-ho, i cadascú que faci el que pugui, però no crec que hi hagi una altra sortida que seguir-ho intentant. I també des de quina posició i quin nom et pots permetre segons dir segons quines coses que no o batallar-les. No? Jo ara pensava, jo he estat molt agraïda de poder fer unes píndoles al matí de la ràdio pública d'aquest país, però jo acabo la temporada pensant, he estat enviant píndoles de 25 segons explicant obres de teatre i llibres. Hola, què tal? Us agradarà moltíssim. Veniu, us agradarà. Hi ha una senyora que surt embarassada, us agrada moltíssim. Surten tres germanes, de veritat molt bé. I penso i dic, això va a favor de la cultura? Va a favor del periodisme crític? Va a favor del periodisme cultural? Aleshores, tu acabes com una mica com he estat seleccionada dins d'aquesta espècie de dit i de cartell que semblava ja un festival de música, i acabes com una mica agraïda d'estar seleccionada, però acabes la temporada pensant, és que jo ets a dir que no, això. Jo si vull un periodisme cultural de debò, si vull... Però qui sóc jo? Jo vaig i m'assec en una reunió i dic, mira, escolta, crec que hem d'acabar amb les píndoles i les notes d'àudio a la ràdio perquè no és un diàleg, no està confrontat i no hi ha pensament crític aquí. Potser en dos anys ho faig. De moment encara no. Jo li he fotut una hòstia al micro. Ja està. Però bueno, trobo que està bé començar fotent-li una hòstia. Però no era el meu plan. No li volia fotre una hòstia, però li he fotut una hòstia, doncs jo què sé, li he fotut una hòstia a algú i no a algú. Està bé. Abans la Clara ha dit la frase que és abans l'ou o la gallina, i jo volia utilitzar una frase de Sarah Kane que diu no us pregunteu abans què és l'ou o la gallina, la forma geomètrica perfecta és el cercle perquè tothom està a la mateixa distància al centre, no? I crec que això és una de les coses importants de com generar noves estructures, és que tothom tinguem la mateixa distància del centre, no? Que hi ha una qüestió de privilegis, hi ha una qüestió d'opressions i que hi ha una qüestió de situacions vitals, materials i econòmiques que ens confronten amb la vida des d'un lloc concret. Jo vaig intentar ordenar el que volia dir. Per mi, l'Anna, bueno, jo tampoc la coneixia molt personalment, però sí li tenia com molta estima. De fet, a vegades em pregunto per què no era més amiga d'ella, perquè, bueno... jo sóc una d'aquestes persones que va entrevistar l'Àrtic, que lluitava per no sé quan. De fet, l'entrevista va ser tan llarga que no vaig arribar mai a la part d'Àrtic i Antàrtic. Em vaig quedar amb ganes de poder-ho dir. El tema és que es feien unes lectures aquí, en aquesta sala, que es diu, bueno, es deien Clàssics Degenerats, que era com aquesta pal·liació que es va fer en l'era Pasqual de fotre unes lectures dramatitzades escrites per dones i dramaturgiades per dones per, d'alguna manera, equilibrar doncs, tota la resta de programació, que bàsicament eren senyoros i senyors. Però, bueno, quan jo vaig arribar a l'entrevista, l'Anna em va dir, bueno, és que m'havien dit que no sé què, però jo els he dit que volia que fossis tu, no? I jo no era la més important ni la més famosa d'aquest grup, llavors per mi tenia ja un valor el fet que hagués decidit que era jo la que anava allà a explicar la meva vida, perquè sí, perquè hi ha una qüestió de... Sembla com que la teva fama o el teu estatus t'obre més portes i per tant que algú decidís que la que estava a la tercera fila fos la que passés a davant i em semblava d'entrada una moguda pues, valenta. No? Una de les altres coses que vull explicar... és que just en aquell moment hi havia el concurs que va guanyar el Juan Carlos, no? I que l'Anna em va preguntar si jo volia dirigir el lliure. I jo m'havia presentat el lliure i no m'ho van donar, no? Però, em semblava una pregunta avançada en el seu temps, o malauradament, no avançada, sinó a el que toca, no? I que l'altre queda molt enrere, que algú, de fet,
algú de periodisme cultural es pogués plantejar que la propera directora del Lliure tenia menys de 40 anys i no una trajectòria de dirigir grans equipaments i que ho fes en el seu programa de manera desacomplexada, demostrava que era molt més avançada que no tots els patronats del Lliure que fins ara han demostrat que això no és possible. I per tant, per mi el seu llegat també té a veure amb la possibilitat del somni del futur i d'imaginar un futur al que volem arribar. No, no només estem parlant de passats, perquè tota l'estona ens movem en passats, presents i futurs a la vegada. I crec que és important reivindicar d'alguna manera la possibilitat de cap on volem anar, no? I que això també sigui el seu llegat. No? Perquè d'alguna manera, jo tinc una criatura de 4 anys que em pregunta cada dia per la mort, cada dia em pregunta si em moriré, és a dir, cada dia ha de generar tot un discurs sobre la mort bastant heavy, i clar, tot el rato és el cel, el no sé on anirà, no? I per mi sempre li dic, doncs el dia que jo em mori, doncs em quedaré dins teu, no? I segurament doncs l'Anna està, el seu llegat està aquí present en les formes de totes les persones que hi ha en aquesta sala. I la darrera cosa que volia dir, una de les últimes converses que vaig tenir amb l'Anna va ser el setembre del 2022, que jo, bueno, havia fet un espectacle a Tàrrega i ella no va poder venir, però va venir a veure l'exposició que fèiem, no? I jo li vaig preguntar com estàs, amb tot plegat, no? I també reivindicar com la posició incòmoda d'algú que l'havien xutat de la feina, que estava enfadada, que se sentia malament, que se sentia oblidada i que fins i tot estava en plan, doncs m'he demanat la baixa i que se joden, no? I fins i tot reivindicar la possibilitat de pervertir la institució des de dins, agafant una baixa i fent-la eterna, perquè és la manera de lluitar contra la institució també, no? També perquè jo visc una situació ara que per mi és molt similar, jo també tinc molta por a ser oblidada, he sigut com, asseu-te, sisplau, que et vegin, que algú et contracti, no? Que s'està acabant la vida i s'està acabant el món i que té molt a veure amb aquesta precarietat i amb aquesta no possibilitat d'estar tothom en un cercle a la mateixa distància, no? Que crec que té a veure amb que ens hem de començar a plantejar que si no ens veiem com una mateixa cosa, aquí les rates sortirem les primeres, no passa res, però o sigui, el Titanic ens ha ensenyat alguna cosa i aquí s'enfonsarà fins i tot els Guggenheims. Llavors, que crec que és algo interessant de com poder agafar aquelles que estan en tercera, jo estic en tercera però n'hi ha que estan en setena i que estan en milena fila, considerar que som aquella mateixa cosa i parar de pensar en que hem d'arribar a final de mes nosaltres i començar a pensar com ho fem per arribar a final de vida, no? Perquè si no acabarem morint, desapareixent i tal vegada farà un any i tal vegada en farà 10, però la cultura, no? Som i hem de ser i hem de pensar en aquest futur i com ser. Jo vull dir una cosa molt curta, que crec que fliparia l'Anna si estés aquí a la butaca, una d'aquestes butaques. Felicito les organitzadores perquè em sembla una meravella que la gent pugui anar venint i fer les seves aportacions. Jo era companya de feina, companya de lluita feminista i amiga de l'Anna. Vull posar en relleu la faceta més cuidadora de l'Anna, de sempre preguntar com estàs, de fer-te unes abraçades que no et deixen respirar i... Bueno. I no hi ha dia que no hi pensi, perquè sempre va estar 9 anys amb bastant estrès, no hi ha dia, o sigui, sempre em deia que volia fer un viatge, que volia parar, que necessitava parar, i clar, la tinc molt present perquè perquè me n'adono de la importància que és la importància que té cuidar-nos, no? És a dir, quan ja no pots més, doncs, bueno, la tinc molt, molt present de dir, bueno, para. I tots aquells viatges que volia fer i aquells perons, doncs no pot fotre res perquè està morta. I ja està, només això. L'Anna tenia molt present el tema de les cures, de cuidar-se. Sobretot, crec que això es va potenciar encara més després amb la pandèmia i després de la pandèmia. Però va tenir sempre molt present el tema de saber com estaves. Sí, era una persona molt generosa. Jo me'n recordo que es va enterar que havia tingut una ruptura i ella es pensava que jo vivia amb la meva nòvia, que no és veritat, i em va dir, bueno, si necessites una casa, jo tinc una habitació plena de trastos, però aquí pots venir. I ella sola ja s'havia anticipat a tot el problema que jo podia tenir, no? I tampoc, vull dir, érem amigues, però no érem tan properes com perquè m'oferís anar a casa seva, no? I buidar-me un quarto de trastos amb la mandra que fa buidar el quarto dels trastos i ella ho va fer, no? I una cosa que he pensat molt a tots aquests mesos i també des de que la van fer fora del seu programa, no? És com hauria estat un matí de Catalunya Ràdio presentat per l'Anna, no? I com pel fet de ser una dona lesbiana estic segura que no va arribar on podia haver arribat si hagués sigut una altra cosa. Com hauria estat tenir una persona, no? Cada dia tantes hores, perquè la cultura
sempre ha d'estar un racó, no? I la perspectiva de gènere i diversa sempre està un racó, no? I com hauria sigut tenir una persona que tenia tot això tan integrat i ho sabia transmetre tan bé, capitanejant el programa més important de ràdio d'aquest país, pues hauria sigut increïble. Hauria sigut una passada. Sí, sí. I tant, total. Si, si m'ho permets, Anna, només un momentet, l'habitació segurament no estava plena de trastos, devia estar plena de llibres, perquè tenia llibres per les cantonades. Segur, seguríssim. Jo hi ha una cosa amb això de la ràdio, per acabar de... Primer és que no és només que falti cultura, sinó que no hi ha programes de res més que no sigui esports, jo crec. Vull dir que tampoc no hi ha cap programa de ciència i això produeix uns efectes. No sé, hi ha molta gent que creu que la Terra és plana. És que realment existeix, no? Hi ha terraplanistes i és, bueno, perquè la ciència o... Però bé, qualsevol altra cosa, la cultura seria tan àmplia i tan diversa. I a més, que una cosa que ensenyava l'Anna, que ho ha dit abans la Júlia, no? que és més divertit, és més sexy, és més cool, és molt més interessant un programa de cultura que no pas, hòstia, un altre programa d'esports, que jo crec que efectivament són l'enemic, estic molt d'acord amb qui ho ha dit. I jo crec que sí que s'han d'obrir noves escletxes, no? Comunicatives, hòstia, quan més canals s'utilitzi millor, però jo crec que realment, hòstia, com a societat civil hauria de trobar la manera de fiscalitzar una mica els mitjans públics, perquè els mitjans públics mouen masses diners com per renunciar en aquesta tasca, no? de donar espai, d'oferir un servei públic, finalment, d'una pluralitat, i això no està passant, no? Vull dir que igual que no sabem qui és el director del Liceu, segurament tampoc no se sap gaire qui és el director de Catalunya Ràdio o de la Corpo, i hauria de ser una persona molt present en el debat públic i que expliqués molt bé per què fa el que fa, no? I les decisions. I bé, aquí, perdó, jo he fet una cunya que... Jo, perdó, dic una cosa molt ràpid, perquè no em vull quedar pel final perquè és de mal rotllo, però... clar, l'acte d'avui és molt bonic, certament, i és molt bonic recordar l'Anna, i és molt bonic reivindicar el periodisme cultural. Ho estem fent els periodistes culturals. O sigui, això és una bombolla. Quan es va acabar l'Àrtic, amb l'Anna em deia tinc una reunió a TV3, potser podrem fer alguna cosa. Jo pensava, ostres, ojalà, però va ser una reunió amb una persona entusiasta que no tenia cap poder de decisió i que no va arribar a res, perquè a TV3 tampoc, no? Hem parlat abans de BTV, jo col·laboro a TV3 i dono fe que tampoc la cultura és el seu bueno, la seva matèria preferida, menys quan hi ha els resultats de l'informe PISA, que llavors m'he de connectar a Catalunya Ràdio, a TV3 i a tot arreu per explicar que hem de llegir més perquè la comprensió lectora, llavors durant 3 dies faig més seccions i el quart dia ja no se'n recorda ningú i llavors ja està. I l'Anna, quan va passar tot això, quan es va acabar l'Àrtic i no va passar res, perquè sí, és veritat, hi va haver una manifestació que va ser molt bonica perquè va sortir molta gent al carrer, però al final l'Àrtic es va acabar i no va passar res. Va passar que l'Anna va estar molt trista, perquè això també és una altra cosa que crec que s'ha de posar sobre la taula. Estem treballant, però som persones. Crec que la gestió que es va fer de l'acomiadament de l'Anna és dels casos més desagradables que he vist mai i de poca preocupació cap a una persona que forma part del teu equip. Crec que té molt a veure també amb el que deia abans la Marta, d'aquesta cosa terrible que a l'Anna li va passar des del dia 1, que era la por a ser oblidada, i aquesta por ve molt també perquè si el lloc on treballes, aquest lloc que va deixar de ser casa seva, no t'ha valorat, és molt difícil que tu vagis pel món pensant que realment tens un valor. I tot això ho dic perquè crec que l'Anna també avui estaria molt enfadada, jo m'he posat molt nerviosa, molt rabiosa, per això que us dic, perquè avui aquí tots faríem, no? Si demà ens fessin caps de Catalunya Ràdio, TV3, BTV, faríem unes graelles meravelloses. Però no hi ha ningú aquí. Jo no he vist ningú de TV3 que no sigui el Toni Puntí, que hi és sempre més, això vull dir-ho. No sé si hi ha algú més que jo no he vist, si es vol identificar, meravella. Tampoc he vist cap de BTV que no estigui directament vinculat amb la cultura. Crec que tenim un problema molt greu amb això. Si no es senten interpel·lats i no s'hi senten, serà molt difícil canviar coses. I crec que és una preocupació i que és una cosa que hem d'apretar perquè realment canvi. I no volia ser l'última per això, perquè sé que us deixo molt mal rotllo que algú parli de l'Anna, sisplau.
Anna, perdona, volia dir una coseta de l'Anna. Perquè com que el panorama és bastant catastròfic, doncs volia anar als inicis de l'Anna en radiofònics. Vaig tenir la sort de conèixer l'Anna quan feia Radio Gràcia. Jo era una nena, tenia 17 anys i no sabia què volia ser de gran. I l'Anna em va dir, a tu què t'agrada? I li vaig dir, el teatre. Doncs vinga, anirem al teatre. I vam anar al teatre cada setmana durant 2 o 3 anys. Vaig guardar tots els cartells, que són el sostre del meu taller avui en dia. Llavors, potser estic a l'altra banda, no ho sé, perquè també la comunicació m'encanta, però he apuntat aquí passió igual a aliment per la resistència. Crec que la passió de l'Anna és la passió que molts de vosaltres, comunicadores, comunicadors, persones que expliqueu el que els artistes fem o fan, és l'aliment necessari per continuar en lluita. És a dir, aquí baix posa la lluita continua. És que no trobo una altra cosa que no sigui resistència. O sigui, quan diu la lluita no s'apaga, dic que continua i que feu servir aquesta passió que tenia ella, aquell instrument meravellós que a mi em va fer descobrir que era el meu també, la seva veu, jo quan la veia allà, 17 anys, que la gent deia, hola, soy la productora, i deien, aquesta nena és la casa. I ella creia en mi, amb la meva passió, amb la meva veu, amb la meva manera d'explicar. Això és que, encara que siguem formiguetes, és que no trobo una persona, un nom, no conec el panorama per dir, aquest és el culpable, però sí que conec quantitat de formiguetes tremendes amb un talent tremendo que són l'aliment per continuar. I ja està, me callo. Una mica darrere del que deies, Anna, i també del que deia la Laura, jo crec que l'Anna tenia molt present una cosa, que és que no som una quota. No som una punyetera quota. En el cas de quan es va acabar l'Àrtic, durant X dies hi va haver un cert nerviosisme perquè la manifestació que es va produir a posteriori, els mitjans de comunicació que ho van cobrir d'una manera o d'una altra, això va fer un cert rebombori. I pels passadissos d'allò que se'n diu la política, rondava que s'havia de fer alguna cosa per cobrir aquest buit cultural. Per què? Perquè llavors donava mala imatge que hi hagués un buit cultural. No pot ser que la gestió tant de la cultura com de la comunicació de la cultura només importi quan dona mala imatge la seva absència. Perquè això ens converteix en una quota. Ens converteix en allò, el que deia abans l'Andrea, no? Píldoles de 25 segons. Per què? Perquè estic segur que algú ben intencionat considerarà que hi ha altres motius per fer-les, però al final aquestes píldoles o qualsevol altre tipus de contingut que tots estem fent en formats que no són els adequats serveixen perquè en els informes de final d'any es pugui dir que s'han fet X minuts de cultura o s'han tractat X continguts. Però no ni de quina manera, ni en quins espais, ni amb quines veus. Jo soc periodista, però sobretot crec que soc la companya de l'ànima, o l'Anna era la companya de l'ànima meva. I us vull explicar com ella sentia, no des d'aquest sofà vermell, sinó des del sofà de casa, que era la seva professió. La professió no era un annex per l'Anna. Era part de la seva essència. Era part de com explicava la seva essència. Part de com la seva essència sortia d'ella i anava cap al món. I l'essència de l'Anna era, per damunt de totes les coses, una essència amorosa. L'Anna era amor. Per això podia fer un periodisme crític des de l'amabilitat, perquè l'amabilitat és una forma d'amor, perquè la passió és una forma d'amor. I l'Anna reunia totes aquestes coses, esperit crític, amabilitat i passió, com ningú he conegut a la vida, en grans quantitats, en grans explosions, però també d'una manera molt i molt subtils, perquè per l'Anna era tant o més important el com que el què. Avui parlem de cultura, però ella feia un tipus de periodisme cultural. I a vegades les veus pròpies, tampoc no les valorem prou. Les veus pròpies són essencials en la cultura i en el periodisme cultural, en qualsevol faceta. L'Anna tenia una veu pròpia. I això no es va valorar. A casa seva no es va valorar. La singularitat no es va valorar. No es va valorar ni els seus coneixements ni el seu com. I això li va fer mal.
li va fer molt de mal. Perquè hi posava molt d'esforç en fer-ho d'una manera diferent, en fer-ho d'una manera singular, en fer-ho d'una manera pròpia. I crec que tots els que heu parlat avui aquí heu recollit precisament això. L'Anna tenia una manera pròpia d'estar en el món i de viure el seu ofici. I crec que si avui ronda per aquí, que hi ronda, us diria no rondiu. Què cony és rendir-se? Va lluitar fins a l'últim segon de l'últim minut de la seva vida. Amb passió per la vida. Una passió plena d'alegria, perquè aquesta era un altre tret de l'Anna. L'Anna podia ser la persona més trista de la Terra i la persona més alegre de la Terra. Sense res al mig, a més, tot això. I també m'agradaria deixar dit una cosa. L'Anna era una persona amb un sentit de l'humor increïble. I no dir-ho en aquesta taula, i no deixar-ho dir, em semblaria molt injust. Així que he baixat bàsicament per dir això, eh? Tota la resta és calderilla. Reivindico aquest sentit de l'humor. Reivindico profundament. Perquè era capaç de riure's d'una situació terriblement dramàtica, però era capaç també de riure's dels altres des d'un humor infinit. Mai des de dalt, sempre des del costat o des de baix. I això s'encomanava, d'alguna manera. Aquesta alegria, aquesta manera de riure's de la vida i d'apropiar-se de la vida des de l'humor, des de la passió i des de l'amor, bàsicament. I ja està. Gràcies. Un dia em vaig trobar a l'Anna a un teatre, com no, i era quan feia l'Àrtic, no? I li vaig dir, Anna, has fet història del periodisme del nostre país. I se'm va quedar mirant i es va posar a riure i va dir, com ets? Clar, la meva formació acadèmica sobre història del periodisme fa que molts anys ja fa que tingués clar que l'Anna, amb l'Àrtic, l'Anna i l'equip, perquè parlem de l'Anna i no sé si a ella l'ofici, tot i tot el que s'ha dit, el veia, no el veia individual, el veia de manera col·lectiva. No? Llavors, escoltant-vos avui, i ja fa molts dies que estic pensant en això, he estat buscant i no he trobat des de que es va iniciar la televisió ni a Espanya ni a Catalunya un programa diari de cultura, televisiu, a prime time, a cap cadena. I si algú el troba, sisplau, que m'avise, perquè porto uns quants dies preguntant i buscant, i no, el primer és l'Àrtic, un programa a una emissora local, però amb vocació universal, transversal, tot el que ho ha explicat. Un programa que, gràcies a internet, gent que no vivíem a Barcelona o que no hi érem, o el que fos, o que el recuperàvem a l'hora que ens donava la gana. I jo darrerament penso molt en l'Anna com a objecte d'estudi acadèmic. Un dels problemes que tenim el periodisme cultural, i parlo des d'una perspectiva acadèmica, és que així com s'estudia tant el periodisme esportiu, el seu llenguatge i no sé què, i així com s'estudia tant altres àmbits com pot ser el periodisme polític, costa molt que hi hagi estudis sobre periodisme cultural o sobre professionals que s'hagin dedicat al periodisme cultural. I escoltant-vos, a la gent que heu treballat tan a prop amb ella i que coneixeu el seu rigor, la seva curiositat, la seva manera de fer, com plantejàveu, per exemple, l'Àrtic, crec que algú s'hauria de llançar, podeu començar per un assaig, una exposició, una web divulgativa, un llibre, el que vulgueu. I també, si l'Anna tenia certs papers escrits sobre la seva manera de treballar,
que no desapareguin, sisplau, que facin cap a algun lloc, a algun arxiu interessant. I per acabar, des d'aquesta perspectiva històrica i a nivell personal, aquest any he tingut la sort de tutoritzar dos TFGs, un sobre Montserrat Roig com a entrevistadora, que em va fer pensar molt amb l'Anna, perquè l'alumna per primera vegada ha anat a l'Arxiu Nacional i ha obert les carpetes del fons personal de Montserrat Roig, que va fer 173 carpetes, cada una sobre els personatges que va entrevistar. I parlem molt de Montserrat Roig, però no s'estudia el seu ofici, o què feia, o què tal. I un altre que també em va recordar molt a l'Anna, especialment el dia que van defensar-lo, vaig estar pensant molt amb ella, que era sobre el decret de l'abolició de la prostitució del 1935 durant la República, com havia tractat la premsa barcelonina, en especial la veu de les poques dones periodistes que hi havia en aquell moment, no? I en aquest fil, no?, que comença en aquells anys 30, en aquelles pioneres periodistes i en el camp de la cultura, com podien ser Anna Maria Martínez Sagi, o altres, o la Irene Polo, i que després acabem retrobant, no?, amb la poderosa Montserrat Roig i les seves entrevistes a la televisió, i que després continua en tantes dones, que moltes vegades les dones també, programa cultural, perquè és més tou, això tampoc ho hem de perdre, no?, que aquest viatge, però tot i així sí que crec que un bon llegat per a l'Anna, per a tot el que ha significat més enllà de les relacions personals, de l'amor, de la vida, crec que el seu llegat com a professional és complex, és divers i el fa una persona excepcional per a que algú s'anime a treballar-lo. Aquí la meva funció és començar aquesta trobada i acabar-la. Però volia decidir-li l'última paraula a l'última persona que s'ha apropat a la taula. Uf, això de l'última paraula fa una mica de por, eh? Jo venia discretament, no?, a dir que vaig estar allà sentada, relliscaves una mica en aquest seient, vas una mica així relliscant en blanc colxoneta, no? Però molt fan de l'Anna, evidentment, jo me la trobava des del Premi Planeta, diguem, cobrint ella el Premi Planeta, jo allà infiltrada, no?, una mica com a autora, crítica literària, una mica una barreja, no?, i després a llocs molt, molt d'aquests subtitulats, no?, o sigui, era una dona realment tot terreny, no? Però simplement un petit apunt, no? Ens falta una cosa al periodisme cultural, i reprenc el que deia la companya, no? Ens falta la genealogia del periodisme cultural, no? Jo, per exemple, fa uns anys que dedico un temps a parlar de la Maria Luz Morales, que és la periodista cultural més important de Barcelona al segle XX i d'Espanya al segle XX, i estic segura que cap dels aquí presents, excepte ella, sap qui és, no? Perquè l'Anna Pérez Pagès segueixi on ha d'estar, és a dir, estigui col·locada on ha d'estar, que ho mereix, necessitem fer aquesta genealogia. O sigui que, a banda de convidar a dinamitar l'Excel i a resistir, com deia la companya, que la paraula és resistir, sens dubte, des de la sororitat i la fraternitat que comentava la Tània, no? O sigui, des d'aquesta unitat, que crec que sí que ens podem permetre, perquè com som un país petit i som pocs, ens podem permetre no fer-nos la competència, no? Doncs fa falta aquesta peça, no? I traçar la nostra història del periodisme cultural. Potser així ens faran una mica més cas i potser així l'Anna no serà oblidada, cosa que sé que li va passar a la Maria Luz Morales. Gràcies. Acabem aquí.